En aquest vídeo veurem el temple budista Toji. Vista general del jardí, de la pagoda i del pavelló on hi ha l'estàtua del Buda Yakushi. Flor de lotus. Culinàriament s'aprofita tot: arrel, tronc, fulla, flor i llavors. Jardí típic japonès. El Toji va ser construït l'any 823. La pagoda de 5 pisos del Toji fa 54,8 metres d'alçària. Detall constructiu de la pagoda. Pavelló anomenat Kondo, on hi ha l'estàtua del Buda Yakushi.